Jo em dic Xavier Sabata. Aviat farà 10 anys que vaig debutar al món de la música. La música li ha donat sentit a la meva vida, li dona molt sentit a la meva vida perquè és la meva feina ara mateix. No? La música és energia. Llavors té un poder de modificar-nos que no té altres coses, perquè és una freqüència. Jo crec que un artista el que ha de ser, com qualsevol creador, el que ha de ser és de trobar la seva pròpia veu. Sí, la cultura pop veu molt del barroc. Em desperta una certa energia sexy, a més penso que si la música no és sexy, si la música no té aquest component una mica desafiant i una mica flirtejant amb l'interlocutor, no és interessant, perquè vol dir que no està viva, no? De fet, hi ha una connexió que és molt clara, vull dir, nosaltres ara consumim música clàssica perquè no és la música que s'està escrivint ara i per això l'hem etiquetat de clàssica, però en algun moment de la història aquella música no ha sigut clàssica, ha sigut música pop. És un moment al barroc on es creen aquestes superestrelles, va crear aquests fenòmens, aquestes menes de cyborgs. Clar, ens hem d'imaginar els castrats com si fossin els Michael Jackson i les Madones de l'època. I a més a més ara vivim un moment on nosaltres, els contratenors, podem abastar tots els papers de castrat de l'època. I això penso que fa que encara li dongui molt més potencial a la música barroca, perquè encara hi ha moltíssimes coses per fer, hi ha un munt de partitures per descobrir, no? Per mi hi ha una màxima en la feina que faig, que la va escriure, la va posar en lletra Monteverdi, que era primo la parola i dopo la música, que vol dir primer la paraula i després la música, no? Festival Castell de Peralada, el clàssic de l'estiu.